A veure, els resultats de les eleccions del 2012 són d'aquells d'estudiar, perquè hi van influir una colla de factors molt diversos. D'una banda, la intervenció d'una informació falsa que acusava el senyor Mas de corrupció i, per tant, això i fet amb tota la intenció per intervenir en un moment en què la població som molt sensibles a aquesta mena de qüestions. Hi va haver també, hi havia hagut el canvi de posició recent de Convergència cap a la independència o com a mínim cap al sobiranisme i, per tant, no era segur que tot el votant tradicional de Convergència veiés clara aquesta posició, podia semblar oportunista. Probablement la campanya electoral tampoc no va ser especialment afortunada, és a dir que hi ha una colla de factors que poden explicar el perquè els resultats no van ser els que esperava Convergència i que, tot i que va obtenir 2 vegades i mitja més de diputats que el que venia al darrere, per tant la victòria va ser clara, però en canvi no va ser el contundent que esperava. Però insisteixo que és unes eleccions molt atípiques, en les que no es dirimia el mateix que les anteriors, sinó que dibuixaven un escenari molt diferent. Hi havia el paper d'en Duran i Lleida entremig, que també treia una mica o restava credibilitat al compromís del president Mas, una campanya desafortunada. Jo crec que tot això compta i, finalment, el que és decisiu és la voluntat dels ciutadans, que van preferir distribuir el vot d'una manera diferent i no posar-ho tot, diríem, en el mateix sistema.